a l'institut d'aquí de Sant Feliu i llavors al fer festa com tots els alumnes he pensat, va, col·laboraré amb el mossèn, però el mossèn m'ha dit, mira, si t'agrada fer-ho, fes-ho tu, i llavors he convidat el meu germà, Xavier Serra, que està a Venezuela, és capellà també, i com que està per aquí, ha vingut també a celebrar la missa amb mi. Suposo que, a part de com a rector, com a professor també, és important tot aquest tipus de celebracions o festes que ens recorden el que ha estat la societat fa uns segles, no? La importància del món rural i també la seva significació que pugui tenir, no? El Sant Antoni? Home, per mi és molt important. Jo crec que aquestes festes no s'han de deixar perdre, sinó tot el contrari, potenciar-les, perquè primer que la gent els agrada i llavors també és un vincle també amb l'Església i la religiositat. Sant Antoni, tota la tradició que té al darrere, la s'ha de potenciar. I llavors molta gent, que fins i tot potser la religiositat no la tenen gaire, però aquí aquestes festes hi col·laboren. I estem veient a més molta gent jove avui aquí al municipi, no? Que dèiem de potenciar aquesta festa, doncs veiem que hi ha molta gent jove, no? Sí, n'hi ha molt, tots els alumnes m'han dit que els altres anys potser n'hi havia més perquè si coincideix amb diumenge, llavors, és un boom, diríem, no? Però ara aquest any, al ser laborable a molts altres llocs, evidentment, doncs la gent no pot fer festa a tot arreu, però sí, hi ha molta gent i molt jovent. Hem de donar a Sant Antoni la capacitat de canviar la boira pel sol, com ha fet aquest matí? Doncs, home, hem de tenir fe que Sant Antoni pot fer moltes coses i llavors bé, el clima també és molt bo, va ser bo ahir, abans d'ahir, però avui encara s'ha mantingut i podem donar-li gràcies a Sant Antoni. Molt bé. Què espera d'aquesta dansa? D'aquesta dansa espero que els qui la fan realment la facin bé, que ens agradi a tots i que es millorin per l'any que ve, no perquè la facin malament, sinó perquè sempre hem d'anar a millorar les coses.